Avui venim a parlar d'un tema amb el que, per mala sort, tenim bastanta experiència. Cors trencats, nenes! Què tal, com esteu? Molt bé, jo estic molt cansada, tinc astènia primaveral i m'està passant factura. Però jo, bé. Jo bé, com sempre, i tu? Jo, bueno, és un d'aquells dies que no em trauria el pijama, de fet, per això no me l'he tret. Però comencem. És un tòpic i no l'entens, és la meva opinió. No has quedat per sortir amb cap noia, avui? Però això no m'agrada pas. Ho fas cas. Ja no me recordo. No cardis el fas cas de cap putades. Avui l'ensenyaràs a veure. Home, clar. Vosaltres heu seguit les fases que diu Google d'una ruptura? No. No massa. I el contacte zero què? Encara menys. Encara no sabem si és millor trencar el cor a algú o que te'l trenquin a tu. El que sabem és que res és agradable. Però hi ha maneres i maneres de fer. Per això, avui venim a parlar de com nosaltres m'hem portat que ens hagin trencat el cor. També una persona ens respondrà les nostres preguntes sobre l'amor i l'astrologia, perquè hi ha signes que no poden estar junts. O n'hi ha de més infidels que d'altres? Sí. I per últim parlarem amb Martí, que s'està plantejant perdonar a la seva ex i donar-li una altra oportunitat. Error. Sí. Parlarem de factors de conversió. Fact número 1. No hi ha mal que duri 100 anys i el temps ho cura tot. Aquestes frases ens les hem repetit milions de vegades al llarg de les nostres ruptures. Perquè és veritat que quan et trenquen el cor sembla que s'acaba el món, però és important relativitzar, no? Superar una ruptura no és pas res fàcil, però quines coses us han funcionat a vosaltres en aquests moments tan durs? A mi el que m'ha funcionat és acceptar el que sents en aquell moment, no voler fer cas al que et diuen els altres, però no del tot. Perquè si no, si et comences a reflexar en el que la gent diu, com la gent ho ha portat, només et frustraràs. I jo penso que com abans acceptis que estàs fet merda i que ho portes fatal i ploris, abans ho acceptaràs i abans ho superaràs. Sí, sí. Bon consell. Jo, a veure, això ja en una fase final, no? Des d'un bon principi, no ho recomano, de fet, gens. Però ja en una fase final, a mi una cosa que sí que m'ha servit bastant és anar amb un pensament de puta amo i trobar una persona que sigui com una mica un foll amic, però que no sigui com tan fred que només quedeu i folleu, saps? Poder tampoc és el que heu de fer. Però, no sé, trobar una persona amb qui puguis fer algun plat xulo, tipus, jo què sé, anar al cine, anar a fer el cafè i després doncs, poder dormir abraçats i despertar-te amb algú, jo crec que és xulo, per veure que el teu cor va sanant i que no té com l'últim record amb qui vas dormir sigui el teu ex, saps? Que això és una merda. Però també recomano que no sigui una persona com que et pugui agradar massa i que tu puguis imaginar que algun dia serà la teva parella, saps? Això no. Saps que sigui algú com que no pensis que serà el teu nòvio mai. Complicat. Això de trobar no et pot agradar massa, però tampoc massa poc, ha de ser interessant. Sí. Però bé. Escolta, si ho trobes, millor sí. Per tu. Si no, tant, doncs fora. Ho hauràs trobat. Exacte. A mi el que m'ha funcionat són els podcasts del programa Mia, com els va ensenyar la Núria. És una psicòloga que es diu Sandra, que es diu Sandra. I una crac, la veritat. Jo m'escoltava aquells podcasts i sentia que un cop m'havia escoltat el podcast ja estava molt millor. Segurament l'endemà tornava a estar fatal. Però em posava un altre podcast, Programa Mia. Llàstima que són en castellà, Però us els recomano moltíssim. Fact número 2. No hi ha un mètode específic per curar un cor trencat. I és que aquí cadascú té el seu temps, cadascú necessita passar els seus processos, les seves etapes. I al final, quan t'han trencat el cor, quan perds una persona, és gairebé has de passar un dol, gairebé com si es ves mort. No sé com... No, és que totalment. És un dol com un altre. Sí. Però mentre passes el dol, hi ha moltíssimes coses a fer. Una és escoltar música. Tant pots fer-ho com per recrear-te la teva merda, com per animar-te. Per exemple, per recrear-te la plorera, quines cançons teniu vosaltres? Jo tinc una llista molt àmplia que es diu Mal de cor i una, que és la meva primera, és una mica complicat de llegir l'autor, ¿vale? Es diu Odd Lee Quo. No sé com es diu això.
que es diu Ojalá hubiera sido más fácil, i bàsicament comença dient tant de bo hagués estat més fàcil i s'hagués quedat en un quasi, saps? Com que tant de bo no haguéssim set nòvios. I és una cosa que a mi em feia plorar molt, saps? Pensant això, en plan, ai, doncs mira, poder sí, tant de bo, saps? I bàsicament doncs, es recrea profundament en plan, no tornis, no em busquis quan vulguis el meu aire i no sé quantos. Bueno, és per plorar al màxim. A més, és molt maco com el so i tot. A mi m'agrada molt aquesta cançó. Ai, que bonica, no l'he escoltat. Ja te la posaré. Jo, és bastant típica, però és que a mi em va marcar molt perquè es va ser just quan em van trencar el cor, nunca estoy de ser tan gana. Fa mal, eh? És que el madrileño... És que, clar, ¿cómo quieres que te quiera si no estàs aquí? Saps què et vull dir? Em va trencar el cor, no podia... A sobre la posaven a les discoteques i és que no podia aguantar-me les ganes de plorar. Però a casa l'havia escoltat moltíssim. Ja, és que mola molt plorar música. Molt, molt. La teva? La meva, com que ja venim de dos xernegades, us en diré una perquè ploreu en català. Es diu Els llocs on vas, de Vitara i Julieta. Vitara, un grup massa ben parit, que si no els heu escoltat, anaran a la meva classe i són molt ben parits. I és una cançó que, bàsicament, és per plorar. També la van treure la setmana que m'havien deixat. I encara ara, si l'escoltés, jo crec que ploraria. Diu... Oh, ja, si portes el jersei que et vaig comprar, si plores perquè em trobes a faltar, bueno, molt trista. Però anem a parlar d'alguna mica més feliç. Les cançons que us heu posat per motivar-vos quan necessitàveu una bona motivada. Començo jo. La meva és una que, de veritat, si us han trencat el cor, poseu-vos-la perquè sereu feliços. Es diu Su amiga Déu, és un funk brasileño, que el que diu és me n'he anat amb la teva amiga, me n'he anat amb la teva cosina i tu només has perdut perquè jo sóc ara el millor i me n'he anat amb la teva amiga, bàsicament. Molt, bé, molt bona cançó. Sí. A més, el ritme és de sentir, de créixer. Mola, mola. Totalment. Jo tinc, per excel·lència, Zorra. És increïble aquesta cançó. És la típica cançó que tu, quan l'escoltes, sents que és la teva i que te l'han fet per tu, de lo molt que et representa. Torra! Cada dia una xica nueva... Sí, torra! Cada dia una xica nueva i tu no sabràs ser fiel como tienes santa cara para pedirme que vuelva. Spoiler, vaig tornar. No, és que... és que per mi la Batgial és la millor per sentir-te una bona tia empoderada i totalment. Home, Santa Maria de la Batgial també és bastant... Sí, és que... Total. La meva és una de Drake que es diu Pussy and Millions i com el seu títol indica, tu bàsicament has de pensar en, bueno, Pussy o Dicks, tant és, el que t'agradi, i fer pasta, saps? En plan, fer pasta jo m'ho interpretava com enfoca't amb la teva feina i folla. És que ets un tet de criptomonedes, o no? Escoltant Pussy and Millions. Pues a mi m'encanta. A veure, sí que és una mica marrana, té alguna barra guarra, però bàsicament això. I m'encanta una part que comença a dir diuen que els diners porten problemes. Porta'm els problemes, saps? En plan, m'és igual, jo vull diners, porta'm els problemes. M'encanta aquesta cançó i 100% et fa créixer molt com a persona empoderada. Molt bé, cripto, però... El fact número 3 és que un cor trencat és igual a molts aprenentatges, perquè quan es tanca una porta, s'obre una finestra. I aquell dia no t'haguessin trencat el cor, tu no series on ets ara. Està clar que tot passa per alguna cosa. Sí, també és un bon moment, jo penso, com per pensar què faràs una propera vegada que t'enamoris o que hi hagi algú que t'agradi, saps? Clau màxima, per exemple, quines preguntes li faré el primer dia que el conegui? Perdona, com de superat tens el teu passat? És una pregunta clau. Sí. I, no sé, també coses que tu podries millorar o que exigències que demanaràs que tingui l'altra persona, límits... fer un viatge a l'altra punta del món, i coses tant, així. Molt bona opció. També cal dir que al final deixar una relació no és haver fracassat. És que a vegades veuen com quan s'acaba una relació com que s'ha fracassat i que com més la fas durar, més triomfes i realment a vegades no. És que és tot el contrari. Què va? Jo crec que cada vegada que m'han deixat he crescut moltíssim i he millorat tant com a persona en tots els aspectes. O sigui, ja no de ser bona persona o mala persona, tipus de creixement personal màxim i de enfocar-me molt més en els meus objectius i de vida. I si t'has de quedar amb un d'aquests aprenentatges, amb quin et quedes? Han de ser bons. Home,
Una mica, no? Bueno, bueno, ja són bons, sí, realment. Sí, per mi ho és. Sí. Jo diria que tothom et pot fallar, és una realitat, i no posis la mà al foc per ningú que no sigui la teva mare. Sí. Jo també havia posat trust nobody. Que vols que no saben anglès què vol dir, Jan? Sí, no confies en ningú, però perquè això et vendran fum i després seran un fum, també. Per tant, una mica és aquest el meu, sí. El meu consell. És com el teu. Sí. Però que està bé i també, clar. Doncs no sé, he pres el que primer vas tu. També. Està molt bé. Molt bona. El meu aprenentatge, encara que no me l'hagueu preguntat, us el diré. Digues. És que he après, bueno, amb la meva última relació vaig aprendre que he de ser romàntic amb mi mateixa, igual que em surt ser-ho moltíssim amb les persones quan estic enamorada. Doncs escriure'm cartes d'amor a mi, comprar-me flors, que no ho he fet mai. Ah, anava a dir. Algun dia ho faré. M'he cansat d'aguantar i no dir res, està clar? Me la porta puja, i si no tinc raó me la tallo i em faig monja. Per encetar el debat aquí una mica la xerrameca, a veure, què hi ha a la ment d'un trencador de cors? A més o menys, què passa quan ets tu que trenques el cor? Us dic una mica el que a mi em passa, i és, no ho he fet gaire, també us ho diré, però tipus, el que m'ha passat a mi quan he trencat el cor i he sentit que havia fet mal a algú és que el meu cap no em deixa dormir. És a dir, jo estic constantment pensant en aquesta persona de... Ai, li hauré fet mal, l'escriuria cada dia preguntant-li hola, com estàs? Cada sí. Dia l'obriria, evidentment no ho fas perquè dius, pobret. Però, us ho juro que en el meu cap em destrueix pensar que he pogut fer mal a algú i és com, què hauries pogut fer? Ho vas fer bé, això? Rellegir-ho. Oi, i quan et contesta, per exemple, li envies missatges quan et contesta és com, ai... Però, a veure, això també, tia, perquè tu ets bona persona, jo el que dic és que tant de bo tothom fos així. Clar, clar, evidentment. Ja, ja. Perquè... Però és que jo, personalment, quan vaig trencar el cor, a mi ja me l'havien trencat i jo era la típica persona que tatxava les persones que trencaven el cor i ho feien malament, era com fatal, sempre es pot fer d'una bona manera i quan ho vaig fer jo i no ho vaig fer gaire bé... Em vaig sentir molt mala persona. I això que penses moltíssim amb l'altra persona. Molt, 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 molt. Bueno, és que jo crec que això ens passa a nosaltres. Sí. Jo penso que els nostres ex tampoc ho han fet tant. No. Però igualment... Ja us ho digui, no. Uau, a mi em va... Jo com a consell donaria que al principi d'una relació, al principi que estàs coneixent algú, et fixis realment amb el que tu estàs sentint, perquè a vegades, a mi m'ha passat, et fixes més amb la idea de que aquella persona t'agradi que no realment amb si t'està agradant. Mm. Sí, totalment. A vegades és molt guai que una persona que és molt maca o molt perfecta t'agradi, però sí, realment potser sí. No t'agrada. Et centres més en voler agradar-li que no pas en fixar-te m'està agradant. Total, el de voler agradar, jo crec que això és un problema que jo pateixo molt, és que penso que sóc jo sempre, però igualment penso que m'agrada molt destacar com les meves parts bones, ser com molt detallista o coses que a tu t'agradaria que et fessin i dius, però a veure, per què ho estàs fent tot això si poder no t'està agradant l'altra persona o potser no vols res? Aviam, jo estic d'acord amb vosaltres amb que és una puta deixar algú, fa mal, els cops que ho he fet m'ha costat, igualment mil vegades prefereixo deixar algú que no pas que em deixin, de veritat. Uf, jo crec que prefereixo deixar. Perquè la culpa hi és sempre, però és que... Ser deixada. No, en plan deixar, o sigui, sí, ser deixada. Perquè la culpa de deixar et dura molt, sí, tio. La pena marxa algun dia o altre, però és que la culpa... Home, la culpa també ja seria hora que marxés. Nenes, no veieu lo bones persones que heu set aquí dient que patíeu cada dia? Jo què sé, i què? Vull dir, sí, patia, però igualment el mal estava fet, saps? Exacte. Al final... Prefereixo fer les coses bé i que em deixin, saps? Acabes tan tranquil. És com, bueno, jo ho he fet tot bé. No sé. Com diu la nostra amiga Sara, una persona que deixa porta fa molt de temps que està reflexionant si fer-ho o no fer-ho. A veure, jo aquí diré que mentida, perquè a mi em van deixar dient que d'un dia per l'altre es van despertar i van dir, ostres, ja no m'agrades. Vaig dir, ah! Potser aquesta citació de la Sara... Aquí algú menteix. Sí. Hi ha un impostor. Jo, en relació a això, volia comentar una cosa que podia haver estat un fact, però és que ja no ens hi cabia, que és la nostra teoria del glow up i el glow down, va bé?
Oh, em costarà una mica, nenes, ajudeu-me, sí. Si no me n'en surto d'explicar-lo. Però això és el nivell de glow up i glow down, vale? Són dues persones que estan juntes. Sempre el que farà mal durant la relació farà un glow up. I el que serà fet mal, el que li faran mal, farà un glow down. Quan ho deixin, el que ha fet mal encara pujarà una mica més i tu des d'aquí... Per la pena, perquè estàs molt trist. Estàs trist. Però hi haurà un punt que farà brup i sí. Molt exagerat. I el glow up el faràs tu i el que t'ha fet mal s'anirà a la merda. I això és comprovat 100%, teoria provada al 1000. No hi ha cap estudi científic, però el podríem fer. Sí. I sortiria 100% comprovat. Totalment. Ja està, sí. I no direm res ja més. Està. Anem a comentar una miqueta els tòpics que hi ha per internet sobre les ruptures i comparar-ho amb la nostra realitat. Què? Per exemple, comencem amb les fases d'una ruptura. Segons internet, primer ve la negació, després la ràbia i la ira, després torna a venir la negació, després molta pena i tristesa absoluta, després l'acceptació i, per últim, seguir endavant remuntar. Jo crec que personalment em vaig quedar bastant de temps en la negació, atrapada. Va tardar molt que arribés l'ira i la ràbia. Quan va arribar, em va passar amb una setmaneta. I ara ja estic fantàstic, no sé si em veieu. Va ser com... No! Ope! Està alta! Jo també vaig sentir com molta pena i inevitablement vaig sentir el tot ha estat una mentida. O sigui, no puc no pensar això, saps? Quan algú em m'ha deixat. Tio, tot ha estat una mentida. I recrear-me en això vaig pensar... Ok, saps? I ja està, i vaig superar-ho. Bastant... Bé, dir això. Jo recordo que la ràbia crec que no la vaig passar. És que no em sona haver-la passat. Em sento que vaig estar amb una pena absoluta. Sempre tot em feia pena. Bastant merda, la veritat, tot plegat. I la negació no la vaig viure tampoc, perquè bueno, els fets són els fets i què vols negar? Clar, clar, jo igual. O sigui, jo vaig veure els fets i vaig dir... Ok, sí. Merci per deixar-nos. Sí. I ja està. I ràbia sí que m'he sentit moto. Jo no. Jo tampoc, eh? No. Jo crec que poder un parell de clar, dies de i ràbia... I a mi em feia molta ràbia no sentir ràbia. Perquè és com... A l'igual no sents ràbia. I què em penseu del... Tornarà, canviarà... Pensàveu això? Sí, joder, sí. El pitjor que pots fer. O sigui, jo ho pensava... jo va ser tipus que ho volia esperar, saps? No ho estava com pensant constantment, però tampoc anava a buscar res ni a superar-ho del tot, saps? Perquè, ai, i sí. I si no, pensem això molt millor, perquè és que fatal. No, totalment. És un error pensar que tornarà. De fet, jo tinc la meva teoria amb això, que crec que ja us l'he dit algun cop, la teoria de l'ex que t'ha fet mal, que és que sempre tornarà, perquè sempre tornen, però tornarà quan tu ja no vulguis que torni. No sé si me la compreu, no sé si m'heu entès. O sigui, jo te l'hagués comprat algun dia, ara ja no te la compro. Jo penso que ja compro a mitges. Sí. Tots tornen, però tornen quan ja no els vols. Sí, clar, sí, tens raó. Jo penso que creure que la gent canviarà és un error absolut. La gent no canvia, i si canvia, canviarà quan a ell li doni la gana canviar i no per estar amb tu. Ho sento, però és que és així. I típic contacte zero com de molt o poc l'hem seguit? Jo, com a norma general, no l'he seguit, però també un fun fact d'una relació que... no tenia cap xarxa social, o sigui, zero, vale? Això em va anar de puta mare perquè, si no, no puc evitar, és que jo busco, saps? Home, vull veure. És que és supercomplicat passar del tot al res. Com vos? És tortura, eh? Ara, el recomano molt, ja us ho dic, aquesta persona que no tenia cap xarxa social va estar tan tranquil·la perquè no veia mai què feia. Ara bé, li stalquejava l'Spotify perquè era l'única cosa que podia mirar-li. De tant en tant deia, ai, mira, està escoltant això, què voldrà dir? O ha fet una nova playlist de no sé quantos. Això, mira, és una cosa que he fet. Sí, soy. Stalquejar l'Spotify és un altre nivell d'estalquejació. Sí, ja veus. Tio, què faríeu? És que ni Twitter, ni Instagram, ni Facebook. És no, que no, no, no. El codi postal, el llibre aquell, pàgines amarilles. Oh, que dur. jo, el contacte zero, no.
Mai el vaig fer servir. Màxim, dos samanetes, allò que dius, va, ara sí. I aquestes dues samanetes realment em van funcionar, perquè és que el contacte zero, si el compleixes, funciona, sí, perquè funciona. És molt difícil. I jo havia estalquejat, la millor plataforma per estalquejar, no la feu servir, sisplau, us farà molt mal, és el Twitter. Sí, sí. Si és una persona que fa servir-lo... Sí, mirar els m'agrades de l'altra persona, sabràs exactament en quin punt està, però és fatal, és fatal, et faràs moltíssim mal, eh? Molt. És que no, ho pots saber tot. Ho pots saber tot. Totalment. És molt dur, és molt dur. És duríssim. Jo tampoc he seguit massa el contacte zero. Una cosa que sí que em sembla un favoràs per mi és que el meu ex tingués l'Instagram privat, així jo no podia entrar allà cada cop que tenia ganes de saber alguna cosa a la seva vida. I si algun cop ho necessitava, doncs us havia demanat el mòbil a vosaltres per fer-ho. Voleu saber una cosa? Mai he deixat de seguir un ex. O això em sembla fatal. Això em sembla fortíssim. Em sembla de persona molt madura, perdoneu que us digui, també? No de madura ni no madura, sinó de diferent situació, Cari. Sí, i ja et diré que sí. Poder un unfollow algun dels teus ex hagués merescut. No, sí, totalment. Madura. És perquè sóc un home soca i ja està. Va. No passa res. Si és per això, t'ho compro. Tio, perquè jo he d'estar a la white, saps? Vull saber què passa constantment. Però no passa res, és un altre tema, això. Com diu un dit molt famós, coneixes més el teu marit en el divorci. En aquest cas, coneixes més la teva parella quan la deixes o et deixa. No? Sí, sí. No, jo no... A veure, tampoc diré que m'ha passat, però sí, veus moltes coses que no havies vist abans. Clar, i cal tenir en compte si has set... No, si ets un bon ex o no ets un bon ex, perquè això és molt important. Sí. Has set un bon ex? Jo he set molt bona ex, perquè també ells han set molt bons ex. Sí que a vegades... A veure, no, mentida. No han set bons ex, perquè ara estic recordant coses... Ostres! No, estic recordant! Ma mare que em va parir, quan estàvem a Senegal, tu i jo, tu te'n recordes el que vaig rebre? Que vaig rebre un mail? Va estar 4 dies sense dir-ho. Estàvem les dues soles 24 hores i no s'ho va callar. És que em va semblar molt fort, no això. No me'n recordava d'això. Doncs ja ho explicaré en privat ara, sí, quan acabem. Però... Mira, jo he set molt bona ex, ara estic veient, és que, mira, abans m'havia posat que m'havien set molt bons ex, però no, jo sí que he set bona ex, perquè sempre he respectat que no volguessin parlar amb mi, i ara m'he enfadat. Tens raó, has set molt bona ex. He set molt bona ex. Molt bona ex, molt. Set. Sí. Joder. Jo... Mare que em va parir. Jo, per altra banda, no he set bona ex. Yeah. Ho accepto. No he set gaire. Aviam, tampoc m'ho han permès perquè tampoc ho han set, i quan un dels dos no ho ha set, tu tens... Tu pots no ser-ho també, saps? I entres en una roda que no acaba mai, és fatal. Tu, si fatal. Un comença a obrir l'altre, l'altre obrirà l'un. És que sí. Això és impossible, sí, d'evitar-ho. Oh, no sé, que no li importis una puta merda, però bueno. Amb tot això, jo vull dir la meva unpopular opinió. Crec que és unpopular en aquest sofà, jo crec que la gent deu pensar bastant com jo. Doncs és una popular. Però jo crec que si el teu ex ha set un gilipolles durant la relació, tu no tens cap necessitat de ser un bon ex. Cap ni una. Preocupa't per ser feliç i preocupa't per tu, el teu ex, que el doni pel cul. Si ens seguiu les nostres xarxes de Can Putades, haureu vist que elles dues són com les bruixetes de casa i, bueno, sempre parlen de signes de l'horòscop. Jo, la veritat, no hi en tinc ni puta idea. I avui ens feia gràcia com parlar amb una persona que ens expliqués com més coses d'aquest tema, saps? Així, indagar una miqueta. I estic molt contenta perquè he pogut veure com una altra perspectiva que mai havia vist, perquè jo, com a bona seguidora d'Horóscopo Negro, només veia que Escorpí, fogosos al llit, sou gordes, i és com, tu, quin pal, saps? Cada dia m'estan dient lo mateix. Doncs us explico. Ella és la Núria Viladomat. Nosaltres l'hem conegut a través del seu compte d'Instagram, que es diu La Lluna, la Prunastròloga. Té un currículum de llicenciatures extensíssim en branca d'humanitats i ara mateix està fent un doctorat en psicologia especialitzat en Jung. Nenes, jo soc, ara sóc una entesa, vale? Què és això? El llenguatge de l'astrologia com a eina d'interpretació psicològica. Oh, una cosa que m'ha semblat molt interessant. Sí. A més, ha creat una escola d'astrologia en català a Barcelona, que creiem que és l'única en català,
tot i que te veies online, molt interessant també, que es diu Noda Nord. Nenes, esteu preparades perquè avui us vinc a desmuntar sí. les vostres teories. M'encanta, m'encanta. Perfecte. Primer de tot li he preguntat que hi ha molts horòscops que parlen com de compatibility... compatibilitat de signes dins d'una parella. I li he dit, a veure, això és real? No ben bé. Una carta natal és un mapa descriptiu de les dinàmiques psicològiques d'una persona. Parlant de manera simple, és la personalitat, diguem-ne. Llavors, en aquest mapa, que és la carta natal, els planetes representen diferents parts nostres. La part que parla de la manera que tenim d'estimar, la manera que tenim de generar intimitat, la manera que tenim de sentir-nos segurs, la manera que tenim de lluitar. Llavors, quan nosaltres diem jo soc Taure, estem parlant de la posició del Sol, que és un dels planetes de la nostra carta. Però hi ha molts altres planetes, que és el mateix que dir que nosaltres tenim moltes facetes dins de la nostra personalitat. Llavors, dir que un Taure no és compatible amb un Escorpió és tan absurd com dir que una persona de Barcelona no és compatible amb una persona de Girona. Si ho penseu bé, oi que si jo digués això pensaríeu que és una generalització massa simple? Doncs això és el que pensem els astròlegs rigorosos quan llegim aquest tipus de denunciats als horòscops del diari. És que jo ara mateix deixo de seguir Horóscopo Negro Escorpió, ja us ho dic. Doncs jo penso que una persona de Barcelona i una de Girona poder no encaixen. I segueixo clar, pensant el mateix. La qüestió és que és una incògnita, saps? És a dir, tu no pots pretendre que perquè el teu sol, quan vas néixer, o no sé com va parit, és que no me'n recordo ja, no. Però que quan tu vas néixer estaves a tal posició, tu ets amb una personalitat. És que, a veure... Quin sentit té? Però és que justament t'està dient que no és així. No, que hi ha molts més factors. Clar, o que sigui... no per si ets Taure o no, que va més enllà d'això, que és com una carta natal, que mires tots els planetes... Que té molt de sentit el que està dient, i òbviament té raó, és astròloga, jo no ho soc. Però igualment, tio, t'estalvies. Si són, no, sou contraris amb un altre signe, doncs t'estalviaràs una cosa, potser sou compatibles amb altres coses, però mira, m'ho estalvio. Fora els aquaris. Sí, bàsicament. Com hem vist, et poden trencar el cor de moltes maneres diferents, però sempre el mal serà el mateix. Avui tenim nosaltres en Martí, que ho ha viscut recentment i ens demana consell. La seva parella el va deixar fa uns mesos per una altra persona. Va dir que el deixava perquè volia començar amb l'altra persona sense enganyar-lo, però igualment ja l'havia enganyat una miqueta. Gràcies, no? Sí. Suposo. Sí. Moltes gràcies. Pregunta, quan portaven? 3 anys. Oh, tela. Moltes gràcies. Sí, que... sí. Vai, fortíssim. Pobre Martí. Martí, només et diré que tot anirà bé, rei. Yeah. Tu pots. La qüestió i el problema i el consell que ens demana és que aquesta persona, la seva ex, ha tornat arrepentida després de 3 mesos dient que es va equivocar i que, sisplau, que li doni una altra oportunitat. I ell s'ho està plantejant, com bon enamorat que està, pobret. Perquè no l'ha superat i ho ha passat molt malament aquests mesos. Sí, home, clar. Què ha de fer, pobre Martí? Diuen que les segones parts mai són bones. Vosaltres què faríeu en aquesta situació? Què ha de fer en Martí? Pobret. Aviam, jo, Joano, crec que sí que donaria una segona oportunitat en aquesta persona. Jo soc una persona que crec en les segones oportunitats. Crec que tothom se la mereix, tothom es pot equivocar. I, evidentment, probablement aquesta segona oportunitat d'en Martí li serveixi per veure que no ha d'estar amb ella, però això ja és un altre clar. Tema. Jo li diria que torni amb ell, només per veure que... amb ella, només per veure que no és el lloc. Perquè al final va bé donar-te un altre hòstia, a vegades ho necessites. I si s'ha de quedar amb el run-run de i si hagués canviat, torna. Mira, nenes... No cardis que et deixen després de 3 anys de relació per una altra persona... I després diuen, ai no, m'he equivocat. Mira, vés a la puta merda, saps? Clar. Vull dir, tu a l'igual tens els collons de tornar a dir-me que vos... Què m'estàs dient? Òbviament, però ell s'ho està plantejant. La qüestió seria que des del principi ell digués a la merda, però com que no ho diu i s'ho planteja... No, si s'ho planteja, si el... no, diria sí, sí. Clar. Sí, sí. Si li ha de dir que no i després està tot el dia pensant què hagués passat, cari, torna i ja et tornarà a fer mal. Okay. O sí, no, però, que, però... Tu el que no pots és anar amb en Martí i dir-li, mira Martí, me n'he enamorat d'una altra persona i no et vull fer mal. No, clar que I no. I després te n'en recordes, quan veus que no ha funcionat amb l'altre, ai, era tan maco en Martí, ara aquí penso, però boig, si has deixat en
Martí, és perquè no estaves enamorada del Martí. Però a veure, aquí no estem pas per jutjar l'altra persona, aquí estem per ajudar en el Martí. Sí, i jo crec que ja l'estic ajudant amb les reflexions que li estic donant. Martí, pensa, vull dir, pensa en el que t'han vingut a vendre. T'han vengut que han anat amb una altra persona... No, que t'han deixat per anar amb una altra persona. Mira, és que ja t'ho diuen tot. Saps què et vull dir? Sí. Fora. Totalment. Fora. Però no, Martí necessita el seu temps i probablement potser necessita una altra oportunitat per donar-se en compte. Jo penso que de veritat no és el que necessita perquè el que farà és perdre el temps. Jo crec que pot començar a seguir les fases del Google i mira, primer paneta, després rabieta, després paneta i després superar-ho. Perquè no me jodes, tio, és que l'igual, almenys. O sigui... Totalment en desacord. Sí. Vero. És que ara... Espero que no, però hi haurà un dia que donaràs una segona oportunitat, tio. I que no això, i que això la realitat, però... tio, quan et trenquen el cor no és tan així com ho estàs dient, evidentment, saps? Jo estic donant un consell d'amiga. Vale. I no penso que un consell d'amiga sigui, sí, vés a veure si tornen a fer mal, doncs o a veure sí. si no l'adones. El meu consell... Ja ho veuràs tu sol. Clar, i el meu consell d'amiga és, jo que no vaig donar una altra oportunitat al meu ex, al cap d'un any i mig, com que era l'ICI, i si vaig tornar amb ell al cap d'un any i mig, torna-hi el primer dia, cari, i t'estalvies aquest temps. Ja, però jo penso que pots reflexionar-ho una mica més, si ell s'està pensant si tornar o no, tio, jo el que li recomano és que no. A veure... No, és que millor que no. Li recomano això, jo. En fi, nenes, prou. Consells per si el Martí decideix tornar. Consells, perdona, tu no pots retreure res. És l'únic consell que dono. Noi, baixa el cap, perdones i no tornes a parlar de lo que t'ha fet. És el consell que li puc donar. Ai, que dolenta. Jo el consell que et donaria... Dolenta no, és boníssim, no? No, realment no pots treure si perdones, doncs perdones. No, i si has tornat, doncs... El meu consell, Martí, és que si perdones, és que no visquis pensant que tornarà a fallar, perquè realment si t'ha de fallar, et fallarà igualment, per tant, intenta ser feliç dintre de tot, perquè... Total. I el consell que et donaria, Martí, és que la confiança és cosa de dos, l'heu de construir entre els dos, i sí que penso que l'altra persona doncs, hi ha de posar una mica més d'esforç que tu. Un 200%. En construir aquesta confiança, sí. No l'has de fer tu sol. I va, consells per si decideix engegar-lo a la merda, a pastar fang. Jo el consell que li dono és que vagi recordant tot el dia en el seu cap com la merda màxima que li ha suposat això aquests 3 mesos de que et deixés per una altra persona. Tu t'ho vas repetint. M'ha deixat per una altra persona, m'ha deixat per una altra persona. Tio, ves pensant i agafa-li massa ràbia. I després, al cap d'un temps, pensaràs lo macos que van ser els 3 anys que vas estar amb ella. Però primer, ràbia màxima. Està guai aquest consell. Sí, jo, Martí, el consell que et dono és que te'n vagis a Rio de Janeiro o fer-te un bon viatge i allà estaràs bé. Sí. I si no et funciona tot això, demana ajuda, que els psicòlegs van molt bé, la veritat. Per acabar, t'acaba de deixar el teu nòvio 3 consells ràpids per superar-lo. Compra't una planta i cuida-lo. Plora tot el que necessitis, però no et passis el dia plorant. I explica tota la merda, tota la història a persones externes que no sàpiguen absolutament res de la teva trajectòria amb aquesta relació i, sobretot, desfoga't. Adéu! Ai!